I nois, què passa? Està en peix d'ull? Sí. Bueno, nois, us expliquem. Bueno, vam anar a un hotel i vam anar amb taxi, primer de tot. Vam anar amb taxi i després quan sortim tots, en Pau es va trobar com un fajo de dòlars. Sí, un petit fajo. 400 en el paus. taxi, a l'aixecar-nos del taxi, en el mig hi havia uns diners doblegats. I clar, el taxista també ho va veure i jo vaig dir: «Oi, Albert, se t'han caigut els diners, no sé què». I el taxista ja va fer: «Ah, vale, són seus». En plan, s'ho va creure totalment. Jo els vaig agafar, vaig anar amb l'Albert i quan els vaig agafar vaig veure que eren dòlars i dic: «Tu, l'Albert i jo utilitzem colones, 400 dòlars». Vale, arribem al taxi en un hotel a les 8 i poc. A les 9 ja tancaven, perquè aquí tanquen a les 9. I a les 8 i poc arribem allà a l'hotel, un hotel que entrem tot ple de gent, moltes noies, joves de la nostra edat, 20, 21, 22... Sí. Vam flipar bastant. Totes angleses, però bueno, molt guai, molt guai. A les 9 tanquen, ens fan fora tots. I amb un taxi, al cap de no sé quant rato, que érem 7 persones en un taxi i que hi havia 4 persones, arribem a una casa que deien que hi havia una festa. A Villarreal, que està com a... 15 minuts. I bueno, arribem allà a la casa, un casoplon amb piscina. Només entrem i ja veiem a l'interior tot de llums de disco. Jo penso, tu, molta gent, música i... Vaya festaga... Quasi tots els de l'hotel estaven allà. Sí. I de cop ens veu un d'aquí del càmping i ens diu: veniu. I que us presento el propietari. I el propietari era un puto català. Sí. Marc. No, Àlex. Àlex, que Marc? Àlex Pasqual. Àlex Pasqual, de Barcelona. A més, de cop ens parla així en català, que tu i ens quedem, tu. Buenos días. Buenos días. Yes. Let's fucking go. Y este es nuestro amigo inglés. Sí, de inglés. I'm Jack. Di My algo, Spanish is shit. Videoblog, di algo. Okay. Es nuestro videoblog. It's a video blog? Yes. Alright, so today we're about to go to Santa Teresa. We're all jamming in the car. Jeff's about to go get it. We're just going with it, man. I'm a shitty vlogger. Okay. No enganxes en exercici. Benvinguts a la nostra casa aquí a Santa Teresa durant 3 dies. Passeu. Aquí tenim un lavabo, vale? Està rentant ara mateix. Aquí tenim una habitació. Què? Manca, molt àmplia. Veieu, sostres molt alts. Fins i tot jo que faig 2 metres i queu bé. Sí. Continuem. Aquí no la podem ensenyar perquè hi ha un tio dormint. Vale? Jack, es diu. Aquí és on hem dormit l'Albert, jo i una noia entremig. El veig és que és veritat. Sí, tranquils que res, I ara, nois, prepareu-vos, perquè mira quines vistes tenim. Veniu. Cuina amb vistes a la sabana. Estats Units, nois dels Estats Units. Saluda. Say hi. Hola. Hola. ¿Dónde está Grand Canyon del Río Arampes? Puntada. Welcome to my tour house and swimming pool. Ya está. I aquí està Kobe. Kobe, leader of the team, and boss of installation. You're giving a house tour? Yeah. House tour. Welcome to the casa. Welcome to our house. Bienvenidos. Muy bien. Hola, nois. Fa molt que crec que no gravem per un vlog, però bueno, aquí estem. És per ensenyar que hi ha dies que, com avui, que no es fa quasi res.
Però bueno, són dies que l'Albert i jo ens els agafem com per estar amb l'ordinador, editar, mirar coses, mirar pel·li. De tant en tant, no fer res és molt guai. Jo estic aquí, cafelito, i mirant com plou. Ja veuràs, vaig a veure l'Albert què està fent. I editem així, com els dies de pluja. Què passa? Aviam. I aquí veieu l'habitació com la tenim. Tot i que avui hem fet una mica de neteja, El terra està escombrat. Està molt ordenada, nois. No està ordenada, però és que no tenim armaris ni res. Llavors... Ja és. Llavors el que vam servir és aquest banc. Jo aquí tinc tot com apilanat i l'Albert ho té tot tirat, però bueno. Cadascú a lo seu. El meu llit, el de l'Albert. Aquest és un room tour. Bueno, ho he fet així molt ràpid. Ens veiem a següent lloc. Va.